Segons de publicitat, en Sant Muan és el jugador mecenes d'en Miki. Aconsegueix el teu amb les opcions de Twitch o des de la meva pàgina de l'Aixeta. Aquest futbolista apareixerà a tots els modes carrera que comencem i el podrem fitxar. I de regal, uns highlights com els que acabes de veure. No t'ho perdis! Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena.